Sara Vico, he estat animadora i directora del Cine Cívic Vila Florida, així que, com sabeu, és un equipament que estimo molt, molt, molt. Moltes felicitats, Vila Florida. Soc la Xènia, exinformadora i exdinamitzadora. Vull felicitar per aquests 15 anys al Vila Florida i també per acostar la cultura al barri. Gràcies per la feina, nois. Florida, moltes felicitats. 10 anys d'organització per tothom que ho fa possible, l'equip humà des del primer dia, com també les persones usuàries, que sou, li doneu vida. Soc el Carlos Caño i envieu-vos una forta abraçada i a seguir sumant. Feliç de formar part de la família del Vila. Felicitats! Hola, soy Steffi, la administrativa de Vila Florida. Quería felicitarle por estos años, un muy buen cumpleaños y para muchos años más. Hola, soc el Xapu, vaig estar treballant al Vila Florida durant uns anys i la porto al cor. Felicitats, Vila, ets la més Florida. T'estimo. El meu nom és Enric Bautista i us vull desitjar el millor per aquests 15 anys. Moltes felicitats. Hola, soc el Jordi del punt d'informació i volia felicitar el Vila Florida pels seus 15 anys. Ara ja toca ser una mica més rebel, entrem a la pubertat. Hola, soc el Marc, informador del Vila Florida i li desitjo feliços 15 anys. Soc la Marina del punt d'informació i volia felicitar el Vila per aquests 15 anys i espero que durant molts anys més sigui un referent de cultura pel barri. Hola, soc la Carol, soc treballadora aquí del Centre Cívic Vila Florida, del punt d'animació, i desitjo un super feliç aniversari per aquests 15 anys del Centre Cívic Vila Florida. Hola, soy Dolly, la limpiadora. Felicidades, Vila Florida. Felicitats, vilatanes i vilatans. Soc l'Espe, porto 12 anys treballant al centre cívic i us volia felicitar des d'aquest entorn tan privilegiat que tenim a la casa i espero gaudir molts més anys encara amb vosaltres. Una abraçada. Hola! Aquí a la meva Vila Florida. Vila, et desitjo un bon aniversari i que en compleixis molts més. Adeu!